gràcies. Moltes gràcies. Bon dia, amics. Soc la Núria Prades, l'autora de Tot una vida per recordar, el darrer premi Ramon Llull de les Lletres Catalanes. Hola, sóc la Mireia Boya Busquet, l'autora de Trencar el silenci, d'Ara llibres. Hola, sóc el David Nelua, el Premi Sant Jordi d'enguany. I us volia llegir simplement una de les dedicatòries que he escrit. Tot i que els llibres no són miraculosos, a vegades tenen la màgia de fer-nos viatjar ben lluny. Per vosaltres, perquè el Cuidem-nos deixi de ser només un eslògan i esdevingui una filosofia de vida, ara i sempre. Això més que una novel·la és la nostra vida, la vida que tots els de l'Hospital Clínic, tot el personal sanitari i mèdic ha intentat de salvar en aquests dos mesos tan estranys que estem vivint. Benvolgut membre del personal sanitari, cada vespre surto a la terrassa a aplaudir-te, a tu i als teus companys. Us admiro molt. Espero que la meva novel·la et proporcioni una estona de plaer. Bona Diada de Sant Jordi. M'agradaria molt que aquesta lectura, que això que jo sé fer, que és escriure i inventar històries, us arribés en aquests moments tan durs i tan difícils a tots els que teniu cura dels nostres malalts i us ajudés a descansar, a desconnectar. Espero que la meva novel·la et permeti d'oblidar per una estona els teus mals i el teu patiment. Et desitjo una bona Diada de Sant Jordi i que et milloris aviat. Moltes gràcies, David. Moltes gràcies, Mireia Boya. Pues moltíssimes gràcies, Núria Prades, per la teva dedicatòria. La veritat és que bueno, això m'ha fet moltíssima il·lusió i moltíssimes gràcies per pensar en nosaltres.